crec que sovint les dones tenen una utilització diferent del temps, sobretot a determinades edats, quan són mares, continuen recaient sobre d'elles molta feina de la casa i de les criatures, i a més tenen la feina professional. Per tant, és lògic, no ho hauria de ser, però aquesta manca de temps per una mateixa de vegades pot fer que hi hagi menys utilització de les noves tecnologies.